El dia 10 de maig a la nit es celebra la cremada del dimoni. És l'acte més multitudinari de les festes de maig. Per què es celebra aquí? En aquest moment es celebra perquè és Sant Anastasi, patró de la ciutat. La llegenda o la història ve donada de que Josep Maria Cuyàs, que és un historiador de principis del segle XX, va trobar en informacions del calaix de sastre del Palau Maldà que a finals del segle XVIII s'havia cremat un figurot a la platja per part d'uns pescadors. No se sap d'on prové la idea que es cremessin aquests i hi ha moltes teories al respecte. Hi ha hagut diferents constructors i ideòlegs de la festa. Tot ve també de que fa uns 80 anys aquest Josep Maria Cuyàs va instar a la confraria de Sant Anastasi que cremessin un dimoni a la platja. El que segurament no s'imaginaven és que 80 anys més tard encara es faria. El primer constructor que més anys ho ha fet ha sigut en Domènec Giró, constructor que ha estat pràcticament tota la vida. I els últims anys ho ha fet en Ramon de los Heros, del Centre Cultural Mova, que malauradament està a punt de tancar. I ara veureu un dels problemes que té la cremada del dimoni, que any rere any passa el tren i no hi ha manera que ho arreglin. Pel que fa als dissenyadors, majoritàriament durant 44 anys ho va fer en Miquel Xirgo. Sí que és veritat que des de la seva mort, els últims anys, s'ha fet a partir d'un concurs popular que es diu Crema el tu. Això ha provocat que la majoria de dissenys que tenia el Miquel Xirgo, que tenia una estètica similar, s'hagi trencat una miqueta amb aquesta idea. I és que en Miquel Xirgo sempre jugava amb figures geomètriques, feia que el color de la pell fos vermell, banyes grogues, forats del nas, boca, celles molt marcat i un bigoti francesat que sempre li donava un toc. És una tradició bastant arrelada a Badalona i on totes les edats o persones de diferents edats les segueixen. I això es veu, per exemple, en el fet que totes les escoles creen els seus propis dimonis i el porten a la platja perquè sigui cremat juntament amb el dimoni de la ciutat. I es planta els primers dies de maig i és tradició que tothom, algun moment o altre, vagi a veure el dimoni. I vosaltres què? Ja l'heu anat a veure o què?